doncs, aquesta segona edició del Trepitjo Garrotxa, aquesta cursa doncs, per l'Alta Garrotxa, que l'any passat es va organitzar, que aquest any, us ho explicaran, fa un salt importantíssim en quant a inscripcions, gairebé multiplicant per 4 doncs, l'edició de l'any passat, i que a mi m'agradaria només destacar tres coses. Una, la que ens afecta directament, almenys a mi, a la meva responsabilitat com a regidor de promoció, que per això hi col·laborem, l'impacte econòmic que generen aquest tipus de curses, que gairebé 300 participants o més de 300 participants, doncs ja us podeu imaginar l'impacte que té, però dos aspectes que jo també crec molt importants. Un, l'aspecte solidari, que us explicaran la col·laboració amb la Fundació Albert Bosch, que cada vegada més els clubs esportius, les entitats culturals ens habituen a organitzar esdeveniments amb un caire també solidari i participant, per tant, en projectes socials. I el tercer, que ho comentàvem ara fa un moment, és la valorització i recuperació d'un espai com l'Alta Garrotxa, que gràcies a curses com aquesta doncs millorem, conservem un patrimoni extraordinari. Nosaltres la veritat és que estem molt contents amb aquesta segona vegada que fem la cursa. La primera va ser una mica de prova. És una cursa de 112 quilòmetres, 120 quilòmetres, vol dir que és complexa, que necessita un gran grup de gent. Nosaltres el gran grup de gent el tenim, després us aniran explicant el que hem fet i necessita una recolzació que en aquest cas ha sigut Noel. Vull dir, aquest any crec que podrem aportar amb la seva fundació una quantitat important perquè l'obra és perquè puguem ajudar-hi bastant. Noel i la seva fundació, la Fundació Albert Bosch, aquest és un projecte que ens fa moltíssima il·lusió per dos motius principals. Un, evidentment, doncs és perquè això ens permet seguir anar recolzant els equips mèdics de la Vall d'Hebron. Sabeu que col·laborem amb temes de càncer infantil, principalment, i evidentment doncs, iniciatives com aquestes ens ajuden a seguir sent més actius i donant més recaptació, més diners per seguir millorant amb aquests projectes i anar avançant. El segon motiu, també una mica el que s'ha comentat, des de Noel el territori és una cosa que sempre es té molt en compte, la vinculació amb la comarca, tot el que puguem fer en la nostra regió doncs també és una cosa que ens atrau. Tal com ja s'ha comentat, tot aquest traçat de 112 quilòmetres forma part dels 700 camins que la xarxa té aquí a la Garrotxa, i amb la línia del que comentava l'Estanis Vaireda, també explicar-vos que tot això ens ajuda en aquesta promoció econòmica, perquè no només col·laborem en el sentit de que tenim tot el recorregut mantingut i net i senyalitzat, el que estem treballant és que aquest recorregut que ja està senyalitzat permanentment, hi ha una empresa de la Garrotxa que està acabant de treballar el projecte de que aquest recorregut es pugui fer per etapes, que es pugui pernoctar i que hi hagi un transport d'equipatges i que, per tant, allarguem no només aquest fet de que tenim 300 corredors aquest cap de setmana, sinó que al llarg de tot l'any, conjuntament amb Turisme Garrotxa, puguem anar doncs, atinguent clients que vagin coneixent tota aquesta zona de l'Alta Garrotxa. Que l'Ultra té 112 quilòmetres amb un desnivell positiu de 5.400 metres, i tenen 28 hores per poder-ho fer. Si van a un promís d'un 4 km per hora, el poden fer tranquil·lament. Llavors, amb les millores que s'han introduït en aquesta prova, hem aconseguit 3 punts d'ITRA per poder anar a l'Ultra del Montblanc. O sigui, tot participant que l'acabi tindrà 3 punts per poder anar a participar a la cursa del Montblanc. Després tenim una trail, que són 63 quilòmetres, 2.900 positius de desnivell, i tenen unes 15 hores per poder-ho fer. Aquesta prova també hem demanat punts i ens n'han donat 2 per poder anar al trail del Montblanc. Llavors, aquest any com a novetat s'ha fet una cursa que el diumenge d'uns 24 quilòmetres serà el final, amb els canvis que s'han fet, i 1.100 metres de desnivell. I tenen 5 hores per poder-ho fer. Aquesta està més a l'abast de tothom. Les millores que s'han fet aquest any són que s'han tret asfalt. S'han tret cap a més de 5 quilòmetres d'asfalt
i els han passat, s'han passat a pista de terra i corriols i camins. Senzillament, quan es va muntar aquesta cursa, es va proposar aquest any de fer uns entrenaments, que així també era tot el recorregut molt concorregut per, bueno, pels corredors i tal, i semblava que la gent estava molt animada, que els agradava molt el recorregut, i bueno, arran d'aquí va sortir la idea, doncs, de fer un grup de gent, doncs, que volgués córrer i que li agradés, bueno, la muntanya i tal. Llavors, gràcies a tota aquesta gent, ens hem encarregat del marcatge de la carrera, que sembla que no, i marcar tots aquests quilòmetres és molta, molta feina, moltes, moltes hores. Jo només volia fer agraïments, sobretot a l'equip que tinc per la Trepitja Garrotxa, que és impressionant. Sense ells no podríem, sense ells els que falten aquí no es podria haver aconseguit això. I després també agrair als ajuntaments, a Noel, tots els ajuntaments de la comarca que s'han implicat molt i molt per ajudar-nos. Quedo sorprès perquè les ajudes són, de tots els ajuntaments són moltes, i després sobretot els espònsors. Costa molt el temps que estem buscar espònsors, no? I gràcies a Déu hem aconseguit una sèrie d'espònsors que ja eren l'any passat, hem aconseguit més aquest any implicar-se per la base de la Fundació Verbosch.